Bé, bon dia. En primer lloc, volia agrair als organitzadors d'aquesta jornada que m'hagin donat l'oportunitat per exposar quines són les novetats més rellevants en matèria laboral d'aquest darrer any 2016. La intenció d'aquesta xerrada és intentar fer una exposició el més àgil possible d'aquells aspectes que des d'un punt de vista normatiu i de judicial s'han dut a terme al llarg d'aquest any 2016. La intenció bàsicament és també fer un enfocament el més proper possible a l'àmbit de l'administració i especialment en l'àmbit de l'administració local. Hi ha alguns aspectes que tenen una afectació més general i que també faré referència, però bàsicament la meva intenció és abordar-ho des d'aquí. En principi tinc una hora i quart per exposar-ho. No sé si em donarà temps a exposar tot el que ha passat aquest any 2016. No? Jo he volgut exposar o fer un plantejament distingint clarament el que són novetats legals. Ja veureu que he posat novetat entre cometes perquè hi ha algunes coses que no són noves, però sí que continuaran al llarg d'aquest any 2017, perdó, així com per una altra banda el que serien aquelles novetats jurisprudencials. No? Des del punt de vista de les novetats legals, la primera novetat, que jo crec que és irrellevant, és la relativa a la suspensió per paternitat. Per una altra banda, tot allò que fa referència al salari mínim interprofessional, la reforma del Sistema Nacional de Garantia Juvenil i la pròrroga dels pressupostos de l'any 2016. No? Bueno, ja deia que no tot són novetats, sinó que en aquest cas és és la continuació perquè no tenim pressupostos per l'any 2017 encara. No? Ara entrarem al detall de cadascuna d'aquestes qüestions, però com ja es pot veure, l'any 2016, des del punt de vista legislatiu, podem dir que va ser bastant tranquil. No? Vull dir, una altra cosa és què passarà l'any 2017, que també faré algunes referències a quins són els tràmits parlamentaris que s'estan duent a terme des del punt de vista legislatiu de l'Estat en relació a aquestes qüestions o altres, i que crec que faran que aquest any 2017 sigui bastant mogudet. Vull dir, si jo l'any que ve els organitzadors d'aquesta jornada tornen a pensar en mi per fer aquesta exposició o qui vingui en el meu lloc, segurament tindrà moltíssima més feina de la que en aquest apartat jo tindré. No? Per què? Perquè està en marxa un volum de reformes molt important. Molt important. O almenys s'intueixen moltes reformes. No? Potser aquest any 2017 no es podran dur a terme, no hi haurà els acords parlamentaris suficients, però és molt probable que en breu tinguem una nova reforma laboral, etcètera, etcètera. No? Llavors aquí, un cop obrim la caja de Pandora, doncs, pot passar qualsevol cosa. No? En relació a la suspensió per paternitat, jo sé que els altres ponents de les altres sessions també en parlaran. Jo només faré una breu referència perquè sé que us parlaran i per tant no vull abordar aquesta qüestió en concret, però sí que un aspecte que potser no és propi de la... Bueno, com sabeu, la prestació per paternitat s'ha ampliat fins a 4 setmanes, bàsicament perquè la llei de pressupostos s'ha prorrogat. No? Però hi ha una qüestió que crec que és important i potser és una qüestió més simbòlica, però crec que la denominació de la pròpia llei, que precisament és una llei d'igualtat entre dones i homes, la denominació que s'està fent de la pròpia prestació no sé si és la més adequada. No? Potser convindria que el legislador intentés fer un petit esforç perquè jo, no sé, hi ha parelles homosexuals que també tenen fills i que adopten. No? Llavors que la prestació es digui de maternitat i de paternitat no sé si és la més adequada. No? Per exemple, dos homes que puguin tenir un fill, que un d'ells tingui la prestació per maternitat o dos dones que puguin tenir un fill o una filla i que la prestació es digui per paternitat, no sé jo si és el més idoni. No? Vull dir, i no és només una qüestió simbòlica, per què? Perquè d'alguna manera el legislador hauria d'intentar projectar un missatge de què és l'idoni, no?
I en aquest sentit, la pròpia llei no es, probablement hauria de, bueno, de fer aquest, aquesta precisió a la denominació. No? Més enllà d'aquesta qüestió, que jo crec que no és secundària, com deia, bé, s'ha passat de 13 dies fins a 4 setmanes, i llavors hi ha tot un seguit d'aspectes que us parlaran aquest matí, no? Sobre què passa amb, aquelles, amb aquells aspectes relatius a les famílies, a les famílies nombroses, a les famílies amb persones amb discapacitat, etc. No? A partir de quin moment la prestació entra en vigor. De fet, aquí cal tenir en compte que la prestació va acompanyada de la suspensió del contracte. No només és la prestació, per tant, en el moment que una persona tingui reconeguda la prestació, automàticament el seu contracte quedarà en suspens. No? Llavors, jo tot això no ho tractaré perquè serà tractat posteriorment amb altres, amb les sessions d'aquest matí. No? En relació al salari mínim interprofessional, tenim el Reial Decret Llei que, del 2 de desembre, que en una disposició única establia que el govern fixaria el salari mínim interprofessional amb un increment del 8%. No? Però aquest increment del 8% tenia, diguem, una novetat, que és que el govern determinarà l'afectació de dicho incremento. Això què ha significat? Bueno, ha significat que per primera vegada el Reial Decret 742, que és el que concreta el salari mínim interprofessional, que en principi havia de respectar aquest increment del 8% i de fet ho ha fet, la qüestió és que ha establert per primera vegada una doble escala de salari mínim interprofessional. I ara veurem com s'ha traduït. No? De fet, en el preàmbul s'especifica que ha sido consultada a les organitzacions sindicals i associacions empresarials més representatives. De fet, la nota de premsa del Consell de Ministres diu alcanzado un amplio consenso en el ámbito parlamentari, però en canvi els sindicats diu han manifestat el seu desacord amb l'increment que s'ha pactat, especialment perquè ells, i és cert, consideren que en aquest cas l'Estat espanyol està vulnerant la Carta Social Europea, on s'estableix que el salari mínim hauria de ser d'un 60% del salari mitjà net en aquell país, no? En el país que l'hagi ratificat. No? De fet, si nosaltres fem una comparativa amb els salaris mínims d'altres estats, bueno, deixant de banda Luxemburg, que té un salari mínim de gairebé 2.000 euros, o de Gran Bretanya, de 1.400, Espanya estaria, aquí estaríem, diguem, cap als 756, no? Vull dir, en el promig. No? La qual cosa crec que ens estem molt lluny del que seria el salari mínim d'acord amb la Carta Social Europea. No? Per una altra banda, el salari mínim ha estat fixat en 23 euros al dia, etc. I s'ha dit, i segurament s'ha vist als mitjans de comunicació, que es tractava d'una alça històrica. No? Bé, és cert que des del punt de vista absolut, quantitatiu, s'ha produït un increment d'uns 50 i pico euros. Aquí hem passat de 655 a 707, però a nivell percentual hi han hagut altres increments més importants, no? Per exemple, a l'any 2008 o bé a l'any 2004. No? Quina és la lletra petita d'aquest decret? No? Que és el que el propi Reial Decret establia, no? el decret llei, deia l'increment serà del 8%, però la disposició transitòria primera diu bueno, s'establecerà una sèrie de regles d'afectació. Bé, probablement caldria dir de no afectació, és a dir, en quins casos aquest increment del 8% no serà aplicable. D'acord? Llavors diu, els convenis col·lectius no estan obligats a incrementar el salari mínim, és a dir, aquelles disposicions dels convenis col·lectius que estiguin referenciades en el salari mínim no tenen per què fer un increment del 8%. D'acord? El que està clar és que el salari mínim sí que haurà de ser, el salari mínim com a tal, sí que ha d'experimentar un increment del 8%, però totes aquelles disposicions de convenis col·lectius que estiguin referenciats, per exemple, un complemento serà el doble del salari mínim. Bueno, pues en aquest cas, aquest complement, que és el doble del salari mínim, no té per què patir un increment del 8%. D'acord? A no ser que el propi conveni col·lectiu estableixi que efectivament vol patir aquesta actualització. D'acord?
Llavors, aquesta és una primera afectació i de tal manera que tindrem com dos salaris mínims. En aquests convenis que decideixin no actualitzar, quin serà el salari mínim que se'ls aplicarà? El de l'any passat. Sí? I això s'aplicarà per defecte. Només que expressament s'especifiqui que es vol quedar dins de l'àmbit d'aplicació del nou decret, aleshores s'incrementaran un 8%. Quina altra regla de no afectació? Per tant, aquesta excepcionalitat la trobem amb normes que de caràcter no estatal i en relacions privades. I aquí, en l'àmbit de l'administració, és important perquè diu que aquelles normes vigentes de comunidades autónomas y entidades que integran la administración local que utilicen el salario mínimo como indicador o referencia del nivel de renta para la determinación de cuantía, para determinar la cuantía de prestaciones o para acceder a determinadas prestaciones, beneficios o servicios, salvo disposición expresa, no quedaran afectats per aquest salari mínim, per aquest increment. D'acord? Sí? Llavors trobem que el propi legislador, la qual cosa, des d'un punt de vista, jo penso, doncs, per accedir a una determinada prestació, doncs això facilita el ciutadà. No? Per què? Perquè si es produís un increment del 8%, voldria dir que els requisits per poder accedir a aquesta prestació, doncs, serien més exigents. D'acord? Més enllà d'aquesta qüestió relativa al salari mínim, també s'ha aprovat en un decret llei el Sistema Nacional de Garantia Juvenil. En definitiva, és un mecanisme per intentar reduir l'altíssima taxa d'atur de la població jove d'aquest país. No? Llavors aquí, bàsicament, el que s'ha fet ha sigut molt ràpidament amb un decret llei de 6/16, s'ha facilitat la inscripció de totes les persones joves perquè puguin formar part d'aquest Sistema Nacional de Garantia Juvenil, s'ha simplificat també, s'han reduït els requisits per poder formar part d'aquest sistema i per una altra banda, que segurament us parlaran aquest matí també, hi ha hagut un canvi a la política d'incentius a la contractació. Val? I finalment, bueno, s'ha produït una pròrroga de la llei de pressupostos i crec que, no sé si es veu bé, no es veu bé, no sé si em podria costar. Bueno, bàsicament el que això implica és que l'article 20, no, de l'antiga llei de pressupostos, pues, s'entén que està prorrogat fins que no s'hi diga nada, no, fins que no s'hi diga lo contrari. D'acord? Això implica, pues, tota la congelació de noves contractacions, pues, es manté vigent amb les excepcions que preveu aquest article. D'acord? Bé, aquestes són les novetats. Ja podríem dir, bueno, doncs ja s'ha acabat, jo me'n vaig a casa, vosaltres podeu anar a fer un cafè i veniu més tard. No? Bueno, és cert, com deia, que les novetats legals, des del punt de vista dels laboralistes, que sempre patim, no, una hemorràgia legislativa molt important, doncs hem estat un any legislativament parlant, doncs no, molt relaxats, no? Molt relaxats. Què és el que s'està coent? Què és el que és possible que passi? No? Novetats en tràmit. Bé, com a novetats en tràmit, per una banda s'està plantejant la modificació de l'article 42 de l'Estatut dels Treballadors relatiu a les contractes i subcontractes, i ara faré una breu referència. També s'està plantejant una modificació del salari mínim interprofessional precisament per adaptar-nos a la Carta Social Europea, aquest 60% del que parlàvem. També hi ha una reforma relativa als treballadors autònoms que està en marxa. I llavors aquí ja això és també es planteja una reforma integral de la pròpia reforma de l'any 2012. És a dir, hi ha una proposició no de llei de derogació de la reforma del 2012 i aprovació d'un nou estatut. Bé, si això es donés el cas, doncs, bueno, des del punt de vista acadèmic o d'un investigador, això seria molt interessant, no? Realment, doncs, aquests canvis radicals sempre són molt interessants del seu anàlisi, però des del punt de vista del propi mercat, un canvi tan radical, doncs, plantejaria no pocs problemes, no? En relació a l'article 42, bueno, ja farem una breu referència. Aquesta proposició ha estat plantejada pel Partit Socialista, ha estat acceptada i per tant està en tràmit la seva reforma i ara veurem en quin sentit. En relació, jo passaré, ara m'he recordat que us ho haig de recordar, us passarem l'enllaç, no sé si us han passat l'enllaç d'aquest preci, però també us passarem una versió en PDF perquè podeu accedir
totes aquestes disposicions tenen l'enllaç, diguem, a la documentació del Parlament, i ara aquí no es veu, bueno, veig que no, la resolució no és massa bona i no es veu. En relació als autònoms, es va fer una proposició de llei integral de recolzament als autònoms que va ser rebutjada, però posteriorment s'ha fet una proposició de llei de reformes urgentes del treball autònom, i aquesta sí que ha estat aprovada. Segurament el fet de que el Partit Popular, juntament amb Ciutadans, pues, hagin arribat a un pacte de govern, no? Pues, o d'investidura, pues, això ha donat sortida a aquesta proposició no de llei. Per una altra banda, tenim la proposició no de llei del PSOE relativa a la reforma integral de l'any 2012. No? Per una altra banda, tenim un document que és molt recomanable, el document FIDE, per un nou marco legislativo laboral. FIDE és una fundació que s'ha integrada, bueno, en principi no està adscrita a cap partit polític, i el que ha plantejat és un document molt interessant de quines serien les possibles reformes que necessitaria el mercat de treball espanyol. I han fet un document, jo recomano molt fervientement, podríem dir, la seva lectura, perquè pot marcar una mica les línies de tendència. No? I per una altra banda, bueno, tampoc aquí sabem si el legislador en farà cas, però en tot cas el document està aquí, i per una altra banda tenim les sentències del famoso caso Diego Porras i Castrejana del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre els contractes interins, quina indemnització se'ls ha de pagar, etc., que avui dedicaré part de la meva atenció a parlar d'això. No? Si nosaltres ens centrem, diguem, a l'article 42, bàsicament el que la reforma de l'article 42 preveu, a veure si aquí sí que es veu, bàsicament és que en els casos de contractes en els que estiguin vinculades, diguem, es parla de contractes nuclears, és a dir, que la principal i la contractista hi hagi una relació, o la contracta afecti a un aspecte nuclear de l'activitat de la principal, en aquest cas s'ha de garantir com a mínim, entre altres qüestions, el mateix salari dels treballadors que el previst en el conveni col·lectiu de l'empresa principal. D'acord? Una mica s'estableix una regla similar a la que es preveu per les ETTs. Sí? Clar, el problema, aquesta reforma, des del meu punt de vista, crec que és poc ambiciosa. Per què? Perquè tot el que fa referència a les contractes planteja una infinitat de problemes que encara no estan resolts pel legislador. Jo crec que aquí seria molt important que un cop obrim el meló, no?, de la reforma del 42, doncs, escolta, aprofitem i intentem donar resposta a tots els problemes que hi ha. No? Per exemple, no s'aclareix molts dels dubtes que l'article 42 planteja. L'article 42, si, no sé si esteu habituats, però està farcit de remissions normatives que són difícilment explicables, està farcit de conceptes jurídics indeterminats, com a quin tipus de responsabilitat es refereix, quin tipus de certificació s'ha de demanar, quines exoneracions de responsabilitat la certificació per descoberts deriven, etc. No? Per una altra banda, també en els casos de contractes seria molt interessant potenciar les garanties col·lectives, no? O bé també seria interessant que d'alguna manera es tractés ja d'una vegada quin ha de ser el règim jurídic de les contractes, dels contractes temporals vinculats a la duració d'un contracte. No? Aquí hi ha un criteri jurisprudencial, més o menys establert, jo crec que ja portem força anys com perquè el legislador decideixi donar resposta a aquest tema, o bé, i això és important, quina diferència hi ha entre les contractes i les cessions il·legals a treballadors. I en l'àmbit de l'administració hi ha molts casos de cessions il·legals, no?, de treballadors, i estaria bé que el legislador intentés delimitar, per exemple, quin tipus de règim jurídic hi hauria d'haver les contractes en l'àmbit de l'administració pública. Això podria ser també interessant que el legislador li prestés especial interès. No? Per una altra banda, què succeeix amb les externalitzacions? En el cas que una empresa decideixi externalitzar un servei, quins efectes tindrà sobre els contractes de treball? Si això és una causa d'extinció del contracte o no, amb quins límits, etc. No? Un altre aspecte és que hi hagués una coordinació de responsabilitats, no només dins de l'àmbit de l'article 42, sinó amb el tema de prevenció de riscos laborals, llei de sancions administratives, etc. No? Què succeeix amb les successions de contractes? I aquí sí que hi ha molts casos. No? És a dir, s'ha d'aplicar l'article 44 en el cas de subrogació d'empresa, en el cas d'una reversió d'un servei públic? Bé, doncs aquí estaria bé i si és així, amb quins límits? Què passarà amb els treballadors que jo he integrat? Quin salari se'ls aplicarà? Etcètera, etcètera. Quines serien les condicions de treball, etcètera. No? Bé, tots aquests temes
que no tenen una resposta, diguem, normativa, els tribunals no tenen més remei que anar-lo resolent. No? I jo no dic que els tribunals no estiguin fent bé la seva feina, però possiblement no tenen els mecanismes per poder donar una resposta adequada a totes les problemàtiques que aquest fenomen suscita. No? Llavors, com que ja portem prou temps amb aquests problemes detectats, seria molt interessant, pues, que intentéssim, ja que obrim el meló, no, de la reforma, pues, escolta, intentar fer una regulació integral. No? Un altre problema molt greu, què passa amb les empreses multiserveis? No? Aquestes empreses, Cleces, etc., no? Que tenen fins a 40-50 mil treballadors i que presten serveis, fan de tot, o sigui, gairebé, i són com, i aquí ja sé que la doctrina no és del tot pacífica en aquest sentit, però sembla que siguin ETTs encobertes, no? Llavors, aquestes ETTs multiservei, o aquestes empreses multiserveis, quina regulació normativa han de tenir? Sembla que hagin sigut una escapatòria per evitar la regulació de les ETTs, doncs han aparegut les empreses multiserveis, hi ha molts problemes respecte de quin és el seu conveni col·lectiu que se'ls ha d'aplicar, què passa amb les successions de contractes en les empreses multiserveis, etc., no? Un altre problema, què passa amb les contractes dins dels grups d'empresa o dins de les administracions? No? Això també seria una qüestió que estaria molt bé que el legislador decidís regular. No? En tot cas, més enllà d'aquestes carències, que jo crec que seria convenient que hi hagués una resposta, aquesta reforma a l'article 42 seria aplicable a l'administració pública? Bueno, jo crec que sí. És a dir, per què? Perquè el Tribunal Suprem no ha tingut problema d'aplicar l'article 42 a l'administració pública. I els tribunals ja en suplicació tampoc. Es poden plantejar problemes d'aplicació? Probablement. Probablement. Això no és més que una proposta. No? Encara no se sap ben bé quin resultat hi haurà, no? Però és molt possible que la reforma de l'article 42, si va per aquesta línia, no? D'equiparació de les condicions salarials, us pugui suscitar una problemàtica important, especialment dins de l'àmbit de l'administració, no? En aquest cas. Bé, en qualsevol cas, el 2017, des del punt de vista normatiu, doncs és possible que acabi sent un any complicat. No? Per què? Perquè succeiran un conjunt de reformes molt probablement, així que allò haurem d'estar bastant pendents del BOE, no? I del Consell de Ministres dels divendres. Per què? Perquè via decret llei és molt possible que el dissabte o el dilluns ens trobem prenent el cafè, doncs una reforma sobre la taula. No? A partir d'aquí, l'únic que pot evitar que això doncs, no sigui tot el que al govern li agradaria, doncs el fet que les majories en el Congrés exigeixen que hi hagi uns acords mínims. No? I això pot entorpir una mica tota l'acció legislativa que el govern probablement tindria en ment. No? Des del punt de vista de les novetats jurisprudencials, si hem dit que des del punt de vista normatiu doncs l'any ha sigut bastant tranquil·let, des del punt de vista de les novetats jurisprudencials, bé, ha sigut una bogeria. D'acord? Jo aquí us he marcat dos àmbits, no sé si ens donarà temps a tractar-los tots, però per una banda des del punt de vista del dret individual i per una altra des del dret col·lectiu. No? Des del punt de vista del dret individual, bueno, jo han anat apareixent diferents criteris normatius, uns quants, bueno, i al final m'ha sortit el rosco del passapalabra, d'acord? Si de fet el de l'extinció té el seu propi rosco, ja veureu. Val? És a dir, els canvis jurisprudencials han sigut tants i tan forts que és com si tinguéssim en molts àmbits una regulació totalment nova. D'acord? Quin problema hi ha amb això? Bueno, que la inseguretat jurídica campa a Sus Sánchez. D'acord? És a dir, i per una altra banda, òbviament, que els tribunals estan duent a terme una funció que no els hi correspon, però que estan obligats a donar resposta als problemes. Eh? Vull dir, no és que s'estiguin immiscuint en una qüestió que no els hi pertoca, sinó que és que se'ls planteja un conflicte, la tècnica legislativa és lamentable, o hi ha molts problemes que abans no s'havien detectat, i aleshores han de donar resposta. I donen resposta bonament com poden. No perquè no puguin més, sinó perquè la normativa és la que és, i la capacitat interpretativa no, és limitada. El legislador pot crear normes del no-res.
els tribunals tenen moltes més limitacions, d'acord? Llavors, això genera molta inseguretat. El que jo us proposo és anar, com es diu el presentador aquest, el Christian aquest, doncs anar llegint, no?, cadascuna d'aquestes boletes, intentant descriure quines són les novetats, no? Amb alguns temes hauré d'anar ràpid, perquè simplement és llançar el criteri de la jurisprudencial, i en altres, com per exemple en el tema de l'extinció, doncs ens haurem no?, de tenir-nos una mica amb més detall, no? Començaré per no la A, no?, des de dalt, sinó començaré drets fonamentals, interins per vacants, no?, aniré una mica al revés, no? En relació als drets, i als drets col·lectius, doncs, bueno, només tenim quatre boletes, que no són bastant, de fet són molt importants, però com a mínim no són tan rellevants, no? I això és una selecció que jo he fet respecte del que bonament he pogut recopilar. És possible que hi hagin aspectes que a mi se m'hagin escapat, és molt probable, molt probable. O hi hagin problemàtiques dintre l'àmbit de l'administració que a mi se m'hagin escapat, no? En aquest cas, doncs, a l'avançada, doncs, ja demano disculpes per no haver-ho tingut en compte, no? Si nosaltres ens anem al dret individual, i dins de l'àmbit dels drets fonamentals, una sentència que és molt important és la sentència Arjona Camacho, on bàsicament es planteja si en un acomiadament per discriminació la normativa pot preveure, a més de la indemnització de danys i perjudicis, una indemnització per danys punitius. És a dir, puc afegir una indemnització per intentar evitar que futurs potencials agressors d'un acte discriminatori rebin un incentiu perquè no ho tornin a fer? Puc establir a més una, doncs, la compensació de 6.000 euros més una indemnització de 6.000 més perquè ni tu ni futurs agressors ho tornin a fer. Bé, en aquest sentit, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit que la directiva, en aquest cas la directiva 2006/54, doncs no exigeix la previsió de danys punitius amb aquest efecte preventiu. No ho exigeix. Ara bé, això no treu que la normativa interna ho pugui preveure. Una altra sentència hi ha dins de l'àmbit de les noves tecnologies, sinó de les tecnologies de la informació, la sentència del Tribunal Constitucional 39/16 en el cas Berska, i en aquesta sentència és molt important perquè ve a dir que el fet que hi hagi un distintiu dins de, en aquest cas era un centre, una tenda, no?, d'aquesta marca de roba, el fet que hi hagi un distintiu informatiu sobre l'existència de càmeres ja dona a entendre que els treballadors han d'estar assabentats que hi ha càmeres que els estan enregistrant. De fet, el Tribunal Constitucional diu si la mesura de vigilància ja respon als criteris de proporcionalitat dins del marc dels criteris constitucionals, no és necessari que els treballadors tinguin coneixement de la seva existència. Si la norma ja és proporcional, idònia, etcètera, el fet que els treballadors no tinguin coneixement explícit de que hi havia aquesta càmera, doncs aleshores ja es pot entendre que la captació d'aquestes imatges no vulnera el seu dret a la intimitat. Per una altra banda, hi ha una altra sentència del Tribunal Suprem en un àmbit diferent que diu que és abusiva que en un contracte s'exigeixi al treballador que inclogui el seu correu electrònic. I aquí s'ha dit, bueno, és que aquesta sentència, sabeu que a França s'ha reconegut el dret a la desconnexió, no? I llavors es diu, bueno, el Tribunal Supremo ya lo dijo. Bueno, no ho sé, el Tribunal Supremo dijo que no se puede incluir el correo electrónico en el contrato. El dret a la desconnexió jo crec que abarca moltes més coses. Per exemple, Volkswagen tanca el seu servidor a partir de les 6 de la tarda de tal manera que els seus treballadors no reben ni un sol mail de l'empresa. Això és dret a la desconnexió. No que jo no pueda exigir el mail en mi contrato de trabajo. Jo crec que, òbviament, és un prius, no?, que no m'exigeixin el meu correu electrònic, però és que el mail corporatiu està funcionant les 24 hores al dia, gairebé, no? Jo rebo mails a hores intempestives i si estic connectat, doncs, a les 1, a les 2, doncs, puc estar treballant, no? I la tercera sentència, que jo crec que és molt important, també és la sentència que també es va fer ressò als mitjans de comunicació, la sentència Barbulescu, que no és ferma perquè està pendent de la sala general,
on a un treballador se li habilita la possibilitat o se li demana que activi el seu Yahoo Messenger i resulta que en aquest Yahoo Messenger doncs ell li envia alguns missatges a la seva parella. Llavors l'empresa, que tenia una advertència prèvia de control, no només fa una verificació tècnica de què ha estat utilitzat amb usuaris que no estaven permesos, sinó que a més entra dins el contingut i llegeix què és el que havia estat enviant. No? Pues en aquest cas, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha dit que això no era una intromissió il·legítima. Des del punt de vista del dret espanyol, bé, aquesta sentència tampoc ens hauria d'afectar, o relativament, no dic que no sigui important, sinó perquè els tribunals interns tenen uns criteris bastant més respectuosos amb la intimitat que el que ha demostrat aquí el Tribunal Europeu de Drets Humans. No? De tota manera, està per veure si la gran sala acabarà donant la raó o no i què passarà amb aquest cas Barbulesco. No? Una altra de les novetats, que bé, no és que sigui una novetat, o jo crec que ratifica un criteri que ja estava, ja era bastant clar, que és en el cas de l'article 70 de l'EBEP, en aquells casos de interins per vacants, què succeeix si es supera el termini de 3 anys? No? Bé, doncs automàticament en la superació del termini de 3 anys automàticament converteix aquell treballador en un indefinit no fixe, d'acord? El que passa és que si... bueno, ja ho parlarem més endavant, però de fet, el fet de que un interí per vacant el converteixin en un indefinit no fixe és en salir de Màlaga per entrar en Malagón. Per què? Perquè tant els interins per vacants com els indefinits no fixes hi ha una obligació de cobertura de la vacant en els dos casos. Llavors, deixem de convertir un interí per vacant en un interí de fet. Sí? Perquè en definitiva, bàsicament estem fent el mateix. Possiblement amb anterioritat doncs, tenia sentit o podia tenir algun sentit que algú es declarés indefinit no fixa, però ara ja ho veurem, no? Però amb la doctrina Diego Porras o inclús amb la doctrina del Tribunal Suprem de que les amortitzacions simples ja no són possibles, doncs jo exactament no sé ben bé a què respon el fet que algú pugui ser interí per vacant i posteriorment passi a ser interí indefinit no fixa. No? Ja avanço la meva valoració al respecte. No? Jo crec que la sentència recent sobre tota aquesta qüestió obliguen a un replantejament integral de tot el que és el sistema d'ocupació o de l'ocupació pública, no? Almenys el que fa referència des del punt de vista laboral. No? Per una altra banda, és important també que els tribunals estan establint que el reconeixement dels indefinits no fixes no pot ser unilateral per part de l'administració, sinó que és una reacció dels tribunals. És a dir, un ajuntament no pot dir, bueno, doncs ara jo ja sé que has complert els... doncs et faig indefinit no fixa. No? Vull dir, en principi, els tribunals estan dient que el reconeixement del caràcter d'indefinit no fixa ha d'estar dictaminat per un tribunal. D'acord? Què passa amb els fixes discontinus? Bé, una de les novetats és que aquells treballadors, i això sí que no s'ha plantejat pròpiament dins de l'àmbit de l'administració, però jo crec que podria afectar, és aquells treballadors fixes discontinus que estiguin amb una incapacitat també han de ser cridats. És a dir, l'empresa està obligada a donar-los d'alta i cotitzar per ells encara que no prestin efectivament el seu treball. El fet que una persona quan està cridada doncs estigui de baixa, doncs escolta, l'has de cridar igualment. D'acord? És una sentència de juliol del 2016. Una altra de les novetats, i aquesta jo crec que també és important, és jornada de treball i registre de la jornada. Això s'ha plantejat sobretot en l'àmbit de la banca, i en dues sentències de l'Audiència Nacional molt importants, on es diu que s'exigeix que totes les empreses facin un registre de la jornada ordinària de tots els treballadors. D'acord? Perquè diu... És cert que el registre de la jornada es planteja només en relació a les hores extraordinàries i en els contractes a temps parcial, però diu, home, és que si vostè no controla la jornada ordinària, com sabrà si algú fa hores extraordinàries? D'acord? Per tant, l'obligació és de tothom ha de registrar la jornada. D'acord?
Llavors ha intervingut l'inspecció de treball i ha plantejat una instrucció. Diu l'inspecció de treball: el registre de la jornada ordinària l'ha de fer tothom, encara que no es facin hores extraordinàries. Segon, el registre ha de ser diari i incloure horari d'entrada i sortida de cada treballador. Tercer, la comprovació s'ha de poder fer al centre de treball. L'inspecció diu: la manera com vostè, empresa, faci aquest registre és cosa seva. A mi m'agradaria saber, per exemple, a la UOC, on fem molt teletreball, a veure com ho podem fer, perquè aleshores tindrem el presentisme digital, no? Pues em loginaré al teletreball, estaré allà tot el dia 24 hores, no? Facturant, no? Bueno, clar, això pot plantejar alguns problemes, no? En determinats models organitzatius podria generar amb dificultats de control o amb conductes inapropiades, no? S'ha d'enviar, un altre dels criteris de la instrucció de la inspecció, s'ha d'enviar un resum a cada treballador de quina és la jornada que ha fet, i llavors la inspecció ha dit: quins són els sectors que jo prestaré especial interès? Banca, indústria manufacturera, comercio, reparación de vehículos, actividades sanitarias, servicios sociales, actividades financieras y de seguros. I l'administració pública? Bueno, no està inclòs com a sector, diguem, d'interès preferent, però si activitats sanitàries, bueno, doncs hi ha algunes activitats sanitàries de l'administració, no sé si aquí també voldran entrar, no? O hi ha molts altres d'aquí, no? Però bueno, ja veurem, els advocats estan bastant nerviosos amb això, les empreses també, perquè cal veure exactament això com es concreta, no? Una altra de les novetats és el tema de les vacances, no? Ostres, no es llegeix gens. En el cas de les vacances hi ha una sentència que és molt important, la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el cas Greenfield, que curiosament no ha suscitat massa interès, però que d'alguna manera suggereix que en els contractes a temps parcial les vacances a les que tu tens dret també és a temps parcial. D'acord? És a dir, em refereixo a la remuneració de les vacances, també ha de ser parcial. No s'aplica un principi, on sembla intuir-se d'aquesta sentència, que no s'aplica un criteri d'equiparació, sinó un criteri de proporcionalitat. Sí? De fet, si nosaltres comparem a la normativa interna, veiem que els treballadors fixes discontinus tenen dret a una remuneració per vacances proporcional al temps que han treballat, i de fet els fixes discontinus són treballadors a temps parcial, però en canvi els treballadors a temps parcial no tenen un règim de vacances remunerades segons el mateix criteri de proporcionalitat. Llavors, jo crec que hi ha aquí un tracte desigual que algú hauria de decidir si cap a una banda o cap a l'altra. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea sembla dir en aquest cas que les vacances haurien de seguir un criteri de proporcionalitat. De moment no tenim, o jo no he llegit cap sentència aplicant aquest cas Greenfield, no? No ho sé, igual és que ja ho veurem, no? Tampoc jo controlo l'Aranzadi com per saber què és el que s'està dictant, no? Però almenys no ha transcendit que això, cap sentència aplicant aquest criteri, no? Una altra sentència important és que és les sentències del Tribunal Suprem. Ui, perdó, aquí també. Perdoneu que retribució variable, i bueno, ja veureu que les novetats no són bastant rellevants, no? És a dir, hi ha molts criteris en aquest sentit. Una altra sentència, dues sentències importants del Tribunal Suprem és: sí, durant les vacances a quin tipus de remuneració jo tinc dret, i especialment què passa amb aquelles partides de caràcter variable, no? Aquí el Tribunal Suprem el que ha fet ha sigut corregir la seva pròpia doctrina, on deia que la doctrina deia que els convenis col·lectius podien d'alguna manera disposar de quines partides variables podien no quedar incloses dins de la remuneració de les vacances, i aquí l'ha hagut de corregir. El que passa és que ho ha condicionat a una anàlisi de cas per cas. Aquestes dues sentències de juny del 2016 són molt importants, no només per aquest aspecte de les vacances, sinó perquè el Tribunal Suprem
ha establert quins mecanismes interpretatius s'han de seguir per aplicar les directives europees, especialment en el cas de que la normativa interna no respecti el seu contingut. D'acord? Són sentències llarguíssimes, on pràcticament semblen articles doctrinals, però són molt il·lustratives de com el Tribunal Suprem interpreta que aquesta normativa, i això per què és rellevant, per exemple, en el cas d'Higo Porras, no? Per què? Perquè la directiva Espanya no ha fet una transposició correcta de la directiva, llavors cal veure fins a quin punt el contingut de la directiva és aplicable a nivell intern. No? Bueno, doncs, la guia per averiguar com s'ha d'aplicar aquest contingut del dret comunitari, doncs la tenim en aquestes dues sentències, no? de juny del 2016. No? L'extinció. Bueno, aquí farem com allò 10 segundos de pausa perquè, com us deia, en relació a l'extinció pues, tenim el propi un rosco també. És a dir, i ara aquí... Si us fixeu, que això sembla gairebé l'alineació d'un equip de futbol, no? Diego Porras, Castrejana, Dawidi, Rabalcañas, Rivera Pujante, etc, etc. És a dir, cada cop més el Tribunal de Justícia de la Unió Europea està tenint una afectació directíssima sobre el règim jurídic de del nostre mercat de treball i bé, no tenim més remei que cada subjecte és el que ens estan dient des de dalt. No? Normalment el que ens estan dient des de les institucions comunitàries no són coses maques, eh? No estem fent bé les coses bé, no les estem fent bé. No? Llavors jo us proposo entrar en l'anàlisi de cadascun d'aquests temes. Però abans us volia mostrar... Oh, es veu molt petit, això. Perquè us feu una idea. En aquest cas, com estem creant llocs de treball en el mercat de treball espanyol? No? Doncs bé, bàsicament, si us fixeu, gran part de la contractació del mercat de treball espanyol s'està donant a terme gràcies a la contractació temporal. Sí? Si en el primer trimestre del 2014 el 77% dels contractes eren indefinits, el tercer trimestre del 2016 és el 63%. És a dir, hem reduït 13 punts la importància relativa de la contractació indefinida respecte de la temporal. Però si ens anem... sector públic, i també us parlaran avui del nivell d'ocupació en el sector públic, veiem que s'ha produït un ajust molt important en el sector públic i que ha afectat principalment, o jo crec que d'una manera destacada, a les administracions locals. No? Les administracions locals són les que han patit una disminució més important dels seus efectius, passant de 540.000 a 486.000 i en canvi l'Administració General de l'Estat s'ha mantingut pràcticament estable, diputacions també han patit una davallada important, no? Però jo crec que el gran ajust s'ha produït dins del marc de l'Administració General de l'Estat, també ha patit una disminució, però jo crec que no ha estat tan accentuada. No? Si nosaltres ens anem, ara sí, fixeu-vos aquí que dels empleats públics contractats, el 23% són temporals. És a dir, un de cada quatre treballadors del sector públic tenen un vincle de caràcter temporal. Sí? I això perquè és important, perquè si ara llegim o ara analitzem les sentències Castrejana, Diego Porras, etc., tots aquests treballadors són potencials indefinits no fixes. D'acord? Llavors, què són indefinits no fixes? Com és el règim jurídic de la seva extinció? Què passa amb aquestes persones? Pues, té una importància, és absolutament rellevant quin és el tractament jurisprudencial i normatiu d'aquest col·lectiu. D'acord? Llavors, si nosaltres ens centrem en els indefinits no fixes, i aquí recuperaré una exposició que vaig poder presentar fa uns mesos sobre aquest tema, jo us proposo una línia de temps que analitzarem d'una manera ràpida sobre quina està l'evolució d'aquest col·lectiu dels indefinits no fixes per veure quin és el seu tractament jurisprudencial. No?
Com sabeu, el tractament jurisprudencial dels indefinits no fixes és un producte de la jurisprudència dels anys 96-98, on d'alguna manera els tribunals estan dient que aquests treballadors no poden ser treballadors fixes perquè no han complert amb els requisits de mèrit, capacitat, etc. No? Llavors, què vol dir ser un indefinit no fixe? Bueno, un treballador indefinit no fixe vol dir bàsicament el següent. En primer lloc, no es veu, vol dir que hi ha una cobertura, hi ha una obligació de cobertura de la plaça. En segon lloc, hi ha la possibilitat, en aquell temps, d'amortitzar de manera simple aquell lloc de treball. És a dir, l'administració simplement una notificació o pot extingir aquell lloc de treball sense necessitat de seguir cap dels procediments de l'extinció del contracte. Objectiu, d'acord? Una altra qüestió és que aquella plaça també es pot cobrir si hi ha si hi ha una cobertura reglamentària de la plaça. Un altre dels criteris importants és que tant els treballadors indefinits no fixes com els interins per vacants tenen un règim paral·lel. Hi ha una identitat entre aquests dos col·lectius, d'acord? L'EBEP el que fa és recollir per primera vegada els articles 8 i 11, per primera vegada fa una referència molt petita al concepte de treballador indefinit, però en el seu origen, per què s'inclou els indefinits no fixes en aquests articles, és perquè en el Senat el Partit Nacionalista Basc vol incloure els professors de religió a l'EBEP, d'acord? Llavors ens trobem que hi ha dos tipus d'indefinits no fixes. Els indefinits no fixes ab origine, no? Originaris, que serien els professors de religió, i els indefinits no fixes sobrevinguts perquè hi ha hagut o bé una cessió il·legal, perquè hi ha hagut una contractació temporal irregular, perquè hi ha hagut una subrogació d'empresa o simplement perquè hi ha hagut una acumulació de contractes temporals en un període determinat. D'acord? Llavors, aquí cal distingir aquests dos col·lectius. I finalment també es fa una referència, tot i que no explícita, a l'article 70 respecte de la superació dels 3 anys en el cas de la superació de 3 anys de la vacant per la qual s'ha ofertat un lloc de treball, no? Un lloc de treball. Llavors, la qüestió és que la següent fita és la llei 3/2012, on a la disposició addicional 20 es fa una referència que els treballadors indefinits no fixes o els treballadors fixes tenen preferència de permanència respecte dels temporals i indefinits no fixes. No? Llavors aquesta disposició tindrà una importància molt important o tindrà molta rellevància. Per què? Perquè serà el factor que permetrà al Tribunal Suprem precipitar un canvi de doctrina el juny del 2014. D'acord? Tot i que després matisarà i dirà que el canvi de doctrina no es deu bàsicament a aquesta reforma de l'any 2012, sinó que el que ha fet ha sigut precipitar-la, sinó que això ja s'estava cociendo, no? Estava en ciernes. No? La qüestió és que, malgrat la llei 3/2012, el juliol del 2013, el Tribunal Suprem confirma la possibilitat d'amortitzar de manera simple els indefinits no fixes i els interins per vacants. És a dir, un any més tard, diu que encara es pot fer amortitzacions simples, d'acord? Clar, això és una carta a totes aquelles administracions que ho estaven fent, en el moment que el Tribunal Suprem els està dient que ho poden fer, doncs és raonable pensar que aquestes administracions poguessin pensar que ho podien seguir fent, d'acord? El que succeeix és que aquesta sentència té un vot particular molt important, on ja comença a apuntar la necessitat d'un canvi doctrinal i, sobretot, la pròpia sentència admet la possibilitat de que aquests treballadors indefinits no fixes, en el cas de que s'amortitzi la plaça, tenen dret a una indemnització per extinció del contracte temporal. D'acord? Llavors, a partir de juliol del 2013, el Tribunal Suprem reconeix d'ofici, encara que no hagi estat sol·licitat, en aquells casos d'amortitzacions simples de treballadors, i aquí hi ha moltes sentències on d'ofici el Tribunal Suprem reconeix aquesta indemnització de 8 dies, o 8, 9, fins a 12 dies, d'aquests treballadors indefinits no fixes que han vist el seu contracte extingit per una amortització simple. D'acord? Aquest reconeixement d'ofici també és important perquè, en el cas d'Igoporres, com ja us apuntaré, alguns tribunals superiors de justícia estan dient al tribunal: escolti, com que el Tribunal Suprem va reconèixer d'ofici una indemnització malgrat ningú li va demanar,
Jo ara també reconec la indemnització de 20 dies. Bueno, doncs l'origen d'aquesta doctrina la trobem a partir de l'any 2013, a partir de juliol, i el Tribunal Suprem ho ha estat reconeixent de manera bastant, bueno, no bastant, ho estava reconeixent de manera uniforme, no? Què succeeix? Que el juny del 14 el Tribunal Suprem diu, bueno, sabeu què? Que ja no, l'amortització simple ja no es pot fer. Si vostè vol extingir el contracte d'aquestes persones, el que ha de fer és seguir el procediment dels acomiadaments objectius. D'acord? És important que aquesta sentència refereix, en principi, bueno, no en principi, refereix a treballadors interins per vacant de la Universitat Politècnica de Madrid, en concret 145 treballadors. Tot i així, el Tribunal Suprem en aquesta sentència també fa referència als indefinits no fixes. I llavors diu, en el caso de los indefinidos no fijos, el cambio de criterio, es decir, la necesidad de seguir el procedimiento de despido objetivo, es, ve a dir que es obvio a raíz de la reforma del 2012. ¿Val? En el cas dels interins per vacant, el que ve a dir el Tribunal Suprem és que, bé, fins ara nosaltres consideràvem que els indefinits no fixes i els interins per vacant eren treballadors que el seu contracte estava sotmès a una condició. Doncs bé, a partir d'aquest moment, de juny del 14, diu, no, en veritat no estan sotmesos a una condició, sinó que són contractes temporals. D'acord? Personalment, jo crec que és un criteri, si més no discutible, des del punt de vista de la teoria general dels contractes, però el Tribunal Suprem diu que això a partir d'ara és així, i això què implica? Pues que si l'administració decideix extingir el contracte d'aquestes persones sense seguir el procediment dels articles 51 o 52, segons el nombre de persones afectades, s'entendrà que és una extinció ante tempus i, per tant, s'entendrà que s'ha produït un acomiadament improcedent o bé nul. D'acord? Poc temps després, en aquest sentit, inclús, perdó, el Tribunal Suprem diu que la relació de llocs de treball té un indudable valor probatorio per acreditar la concurrència de la corresponent de causa extintiva, i a continuació també diu que aquest criteri és aplicable exista o no exista relació de puestos de trabajo en la administración afectada o existiendo, ese trabajador no esté formalmente incluido. És a dir, afectarà a tots els treballadors independentment de que estiguin o no estiguin inclosos en la relació de llocs de treball. Una excepció, bé, en aquest cas el Tribunal Suprem ha entès que los promotores de empleo del Servicio Andaluz, en aquest cas per un canvi normatiu, ha entès que aquests treballadors, el fet de que la normativa, la legislació hagués canviat, doncs no se'ls havia d'aplicar aquest plantejament. No obstant, jo crec que en aquest cas el canvi normatiu podria haver descrit el que s'anomena com un factum principis, no? És a dir, una extinció per força major, no és ben bé una força major, però sí un factum principis que s'equipara a la força major i per tant aquí potser ens haguéssim pogut plantejar si s'aplicaria el règim jurídic de l'extinció per força major. No? Però bueno, això ja és una qüestió més, no de segona ordre, però sí potser més teòrica. No? El cert és que el 8 de juliol del 2014 el Tribunal Suprem el que fa és extendre, en aquest cas sí, en un indefinit no fixa, el criteri jurisprudencial de juny del 14, que com deia només afectava els interins per vacant. A partir d'aquí ens trobem, per una altra banda, un auto del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del desembre del 14, on en relació a la clàusula quarta del, perdó, la clàusula cinquena de l'acord de marc respecte als contractes de duració determinada, ve a dir que és necessari establir mecanismes contra l'abús en l'ús de la contractació temporal i que en tot cas correspon als tribunals interns decidir si les mesures contra l'ús abusiu d'aquesta contractació temporal són adequades o no. Però en principi és necessari que es preveguin aquestes disposicions. No? Doncs bé, a partir d'aquí què succeeix? Aquest seria un resum ràpid. Bé, bàsicament succeeixen es plantegen dues coses. En primer lloc, què passa amb els casos sub judice, és a dir, aquells casos extincions anteriors al canvi de doctrina del 14, però que estan sub judice en posterioritat, i què passa amb les extincions per cobertura de vacant? Val? En el cas de que un indefinit no fixa o un interí per vacant, quina indemnització li correspondria en el cas de que es produeixi la cobertura? Com sabeu, els interins, en principi, d'acord amb la normativa laboral, no els hi correspondria cap mena d'indemnització, però ja veurem que vindrà posteriorment Diego Porres i ens dirà que sí que se'ls hi ha de abonar. Però en principi, fins al setembre del 2016, els interins no els hi havia de correspondre cap
import indemnitzatori, però ja veurem que els tribunals es mouran cap al reconeixement d'una indemnització. Però ens trobem amb què passa amb els casos sub judice. Bé, doncs amb els casos sub judice, és a dir, extincions anteriors a juny del 14, sub judice amb posterioritat a juny del 14. Doncs bé, aquí es pot establir una distinció entre extincions anteriors a la reforma o posteriors a la reforma. Sí? Si són posteriors a la reforma, però abans de juny del 14, els tribunals estan aplicant de manera uniforme el criteri doctrinal de no és possible l'amortització simple. Totes aquelles extincions posteriors a la reforma del 12 que estiguin sub judice, se'ls aplicarà sí o sí la doctrina de la no amortització. La qual cosa no deixa de ser una mica estrany perquè, escolti, Tribunal Suprem, vostè em va dir el juliol que jo podia fer això. I vostè m'està aplicant el nou criteri interpretatiu sense cap norma de transitorietat. Jo vaig fer el que vostè em va dir que jo podia fer. I ara m'està dient que perquè ha canviat de criteri, tots aquells acomiadaments que jo havia fet poden ser inclús declarats nuls perquè no havia seguit el procediment. Es podria dir, bueno, vostè ja hauria d'haver intuït que això passaria, perquè arrel de la reforma era obvi que ja no podia fer aquesta amortització. Bé, per tant, aquí el que estan fent els tribunals és dir, bueno, doncs a partir d'aquí vostè, i aquí ja no es veuen, però i ho veureu als slides que us passaré, doncs hi ha tota una referència de sentències del Tribunal Suprem o específicament vinculades a l'ocupació als ens locals, on el Tribunal Suprem està aplicant de manera estricta aquest nou criteri de juny del 14. D'acord? Era possible una alternativa? Sí. De fet, el Tribunal Suprem, en casos d'extincions a través dels antics expedients de regulació d'ocupació, havia matisat els efectes de la declaració de nul·litat, per exemple, no exigint el pagament dels salaris de tramitació. Hagués pogut fer una cosa semblant al Tribunal Suprem? Jo crec que sí. Hagués pogut dir, bueno, aquesta doctrina s'aplica a partir dels casos juny a futur, juny 14 a futur, aquells casos anteriors matisarem aquells efectes. Per què? Perquè d'alguna manera vosaltres heu fet el que jo us havia dit que podíeu fer. D'acord? No ha estat així. Ara bé, on estan els problemes interpretatius més importants? Aquells casos anteriors a la reforma del 12. Per què? Perquè el Tribunal Suprem no ha seguit un criteri uniforme. De fet, tenim sentències coetànies en el temps que estan dient absolutament el contrari. D'acord? Aquí cal distingir dues coses. A priori, als interins per vacants se'ls aplicaria la reforma, és a dir, se'ls aplicaria el criteri de juny 14 malgrat el contracte s'hagi extingit abans de la reforma. Bé, si acceptem, com fa el Tribunal Suprem, que els interins per vacant són contractes temporals, per tant, als interins per vacant, òbviament sí que se'ls hauria d'aplicar aquest criteri. Tot i que jo, com deia, no el comparteixo. Però si acceptem aquest criteri al Tribunal Suprem, que als interins per vacant, òbviament abans de la reforma se'ls haurà d'aplicar. Ara bé, als indefinits no fixes, bé, si acceptem que el canvi de criteri als indefinits no fixes, el motiu rau, bàsicament, en que la reforma, doncs si l'extinció es va fer abans de la reforma, es podria entendre que a aquests treballadors no se'ls hauria d'aplicar. Doncs bé, el Tribunal Suprem, vaig ràpid, ha estat dictant sentències absolutament contradictòries en el temps. A més s'han intercalat. El mes de juny sí, el mes de març sí, abril no, maig sí, juny no. Val? És a dir, en el temps hi ha sentències que clarament són contradictòries. En unes diuen, no, i aquí teniu tota la referència, que no es veu, bueno, aquí podries veure una mica més, diu, sí, aquí hi ha extinciones anteriores a la reforma, obviamente aplicamos junio, doctrina junio 14. Però també hi ha sentències que diuen, no, extinciones anteriores a la reforma no se apliquen la doctrina de junio 14 per una qüestió de seguretat jurídica. D'acord? Tenim un problema. Tenim un problema. El Tribunal Suprem, no obstant, en dues sentències, ha dit, en una en el que era una extinció posterior a la reforma, diu, no, esta doctrina, esta disparidad interpretativa ja ha sido superada. Dius, bueno, ja ha sido superada.
estaría, sembla molt bé, però me puede argumentar por qué ha sido superada? Es decir, ¿cómo ha superado usted o cómo se ha superado desde el punto de vista teórico los problemas de seguridad jurídica que en otras sentencias usted decía que implicaba la no aplicación o la aplicación de la doctrina de junio 14? En un segon cas, una sentència de juliol del 14, que sí que és anterior a la reforma del 12, torna a dir que aquesta doctrina ja ha sido superada. Bueno, no ho sé, si us fixeu, diu, esta doctrina ja ha sido superada, diu, com la sentència de febrero del 15 i de marzo del 15, sí, però és que al maig el Tribunal Suprem està dient el contrari. Llavors, no sé si ho estem superant o no. D'acord? Llavors, seria convenient que hi hagués algun tipus de unificació doctrinal. Ara bé, també cal dir que Diego Porras lo cambia todo. Va? Diego Porras marca un antes i un després. Vull dir, però fins aleshores, però tot i així poder també ens ho podríem plantejar. No? L'altra qüestió important és, en els casos d'extinció per cobertura de vacant, vostè té dret o no té dret a una indemnització? Doncs bé, els tribunals, en el cas d'indefinits no fixes, ui, aquí és que... Perdoneu, pensava que es veuria. Doncs bé, el Tribunal Suprem, en alguns casos ha reconegut d'ofici la indemnització de 8 dies per extinció del contracte temporal, és a dir, estem parlant de cobertura de vacant d'un indefinit no fixe, cobertura reglamentària. Doncs en alguns casos l'ha reconegut d'ofici i en altres casos s'ha oblidat. No l'ha reconegut. D'acord? Bé, així estan les coses. No. Què succeeix? Que, com us deia, Diego Porras, 14 de setembre del 2016, altera completament tot aquest escenari. Què passa amb Diego Porras? Bueno, Diego Porras podem distingir fins ara, com sabeu, és una sentència relativa, és una tres sentències, no? Però una és específicament vinculada als contractes temporals. Diego Porras es refereix a una treballadora interina del Ministeri de Defensa que veu extingit el seu contracte de treball per la incorporació de la persona a la que estava substituint. No? El Tribunal de Justícia de la Unió Europea diu, bueno, en aquest cas, aquest senyor, primer, què diu? Uno, la extinció del contrato és una condició d'empleo, d'acord? I per tant, nosaltres, com que l'acord Marc prohibeix el tractament discriminatori entre contractes temporals indefinits, com que l'extinció del contracte és una condició d'empleo, podem comparar el règimen jurídic extintivo d'un contrato temporal con el règimen jurídic o la indemnització derivada d'un contrato temporal con la indemnització derivada d'un contrato indefinido. En aquest cas, com que era una treballadora interina, la indemnització era zero. D'acord? Llavors, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir, bueno, pues si se trata de trabajadores con una relación de trabajo comparable, si los importes indemnizatorios son distintos, en ese caso se entenderá que eso es una medida contraria a la directiva y, por lo tanto, tiene que exigirse la misma compensación económica. D'acord? Bé, això ha generat un revuelo descomunal. I per què? Perquè d'alguna manera el que està suggerint, i així ho estan interpretant els tribunals, és que tots els contractes temporals, si bé en aquest cas es plantejava per un interí, es planteja si tots els contractes temporals també han de rebre una indemnització de 20 dies. D'acord? És cert que la sentència Diego Porras no diu quina indemnització s'ha de pagar. Diu que ha de ser la mateixa, però també podria ser la indemnització per extinció per muerte de l'empresari o persona física, que és un mes de salari. Tothom té el cap als 20 dies, però per què no pot ser la indemnització d'un mes? Bueno, tothom està anant cap aquí. Tothom, quan dic totes les sentències en suplicació, estan anant per reconèixer els 20 dies. La qual cosa també planteja, bueno, ¿hay una equiparación solo a los efectos de la indemnización o también hay una equiparación a los efectos del procedimiento? Un altre aspecte important és que la qüestió prejudicial s'oblida de dir que els contractes temporals extingits ante tempus també són causals. És a dir, quan a la qüestió prejudicial es diu no, és que este treballador tiene zero indemnització. Bueno, no és del todo verdad. Tiene zero indemnització si el contrato se extingue por cumplimiento del término. Però si se extingue ante tempus, seguirà el procedimiento de despido objetivo. Per tant, no és cert que la indemnització sigui 0 a 20. Perquè en igualtat de condicions, és a dir, extinció per causes objectives, la indemnització és exactament la mateixa, 20 dies.
D'acord? Per tant, hi ha molts, des del meu punt de vista, la sentència està farcida o té elements que són molt discutibles. De fet, com ja veureu, hi ha una qüestió prejudicial pendent del Tribunal Superior de Justícia que ha plantejat el Tribunal Superior de Justícia de Galícia, on torna a preguntar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea si, oiga, usted en Diego Porras realmente quería decir lo que ha dicho? Més o menys ve dir això, no? Hi ha diverses, és un contracte de relleu, però la primera pregunta ve dir, escolta, realment està dient això, més o menys. Llavors, no és descartable que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea rectifiqui la doctrina. La qual cosa seria molt divertit si, mentrestant, ja hem fet la reforma legislativa. Seria, bueno, jo que tinc un blog, tindria per escriure i tots els acadèmics estaríem durant un temps bastant entretinguts, però pot passar. De fet, aquesta qüestió prejudicial està presentada i el tribunal l'haurà de resoldre, no? Què estan fent els tribunals actualment? Bé, de moment, si jo no he comptat malament, hi ha 13 sentències a Tribunals Superiors de Justícia aplicant Diego Porras, o fent referència a Diego Porras. Quan es referia o quan està implicada una administració, un ens públic, s'ha reconegut sempre els 20 dies, sempre, d'acord? Amb independència del tipus de contracte, indefinit no fixa, interí per vacant, obra o servei eventual. En tots aquests casos, 20 dies segur. Per què? Perquè s'està fent, s'entén que hi ha una aplicació directa de la directiva, en aquest cas, com que un de les parts és un ens públic, potser hi ha una aplicació directa, l'efecte directe vertical de la directiva. Hi ha una qüestió processal molt important, i és que, escolti, vostè, ningú havia fet aquesta petició, ni a l'acció ni en el recurs. Doncs bé, en aquest cas, els tribunals estan, malgrat no estava inclosa, ho estan admetent d'ofici. I estan dient, ah, és que el Tribunal Supremo ja lo dijo, que se podia reconocer de oficio esta indemnización. Por lo tanto, si el Tribunal Supremo ya lo hizo con los indefinidos no fijos, yo también lo hago en este caso. De moment, el Tribunal Suprem no s'ha pronunciat. Ho hagués pogut fer, tot i que ho hagués pogut fer en un cas d'un contracte d'obra o servei de l'Ajuntament de Sevilla, en aquest cas el Tribunal Suprem, sí, no ha aparecido Diego Porras per al lloc. No ho ha citat, no ho ha tractat. En un altre cas, en el que l'acció, el recurs el plantejava la pròpia administració, entén que processalment no és oportú pronunciar-se al respecte. Per què? Perquè no podia fer perjudicar, diguem, plantejar una solució més perjudicial de la que s'havia plantejat a l'acció, en el recurs pròpiament. D'acord? Així estan les coses. Ara bé, en el sector privat, bé, en aquest cas, aquesta sentència del Tribunal Suprem de novembre del 2016, bé, jo crec que pot intuir una via de solució, i és que el Tribunal Suprem, els criteris processals poden tenir força suficient per evitar el reconeixement de la indemnització. Almenys en aquella acció. Això no treu que el treballador pugui reclamar-la. El que s'està plantejant és que reconegui en aquella acció ja plantejada. D'acord? Sí? De fet, el Tribunal de Justícia, en el cas d'aplicació de les clàusules, és a dir, de la clàusula abusiva, està dient que és contrari a la directiva que el treballador hagi de plantejar una nova acció en el cas d'aplicació de la clàusula quarta, cinquena, les clàusules abusives. Per tant, caldria, tot i que està vinculat a les clàusules abusives i en aquest cas està vinculat a la clàusula de no discriminació, no sé si es podria exigir, malgrat les qüestions processals, que totes les sentències reconeguin d'ofici. Per què? Perquè diu el Tribunal de Justícia que és contrari a la directiva que el treballador hagi d'iniciar una nova acció per reclamar una indemnització que segur que li pertoca. D'acord? Què pot passar? Bé, jo no tinc una bola de cristal, no? Però jo crec que el Tribunal Suprem és possible, aquí estic fent una especulació totalment no infundada, però jo crec que és possible que per guanyar temps faci servir els criteris de processals per no reconèixer la indemnització. Per què? Perquè tenim una qüestió prejudicial. És possible que el TJUE acabi decidint una altra cosa. És possible. Ara bé, també és possible que si no reconeix la indemnització, per motius processals o no, hi hagi una acció
massiva contra l'Estat per reclamar aquestes indemnitzacions. Perquè què està passant en el sector privat? En el sector privat hi ha moltes sentències que estan reconeixent els 20 dies, perquè interpretacions vàries, però aquí sí que hi ha més dubtes de si la directiva és directament aplicable a una relació horitzontal, però ho estan admetent, però ja hi ha contradicció. Hi ha una contradicció oberta entre el Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia, la seu de Màlaga, i el Tribunal Superior de Justícia del País Basc. Per tant, aquí ja tenim la cassació està servida. El Tribunal Suprem segurament haurà de dictar-se al respecte. Però aquí és molt interessant, i és que quan el Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia diu no, jo a usted no le reconozco la indemnización porque la directiva a usted no le es aplicable, i diu, ara, si quiere, pídasela al Estado. A qual cosa, des del punt de vista polític, el fet que se li pugui reclamar la indemnització a l'Estat, això afegeix una pressió política considerable. Una altra cosa és quan es cobri. Però imagineu-vos, això pot ser bastant interessant. No? I finalment, per tant, en el sector privat és on els tribunals superiors de justícia no estan d'acord. I de fet hi ha pendent una sentència al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya on es discutia des d'un punt de vista processal si s'havia de reconèixer o no una indemnització malgrat no haver estat formar part ni de l'acció ni del recurs. Encara no s'ha fet pública, però pel que jo sé estava 50-50, no? Vull dir, o sigui, està aquello per un voto. No? Llavors és possible que per motius... I aquí seria una nova font de contradicció respecte del que estan dictant fins ara els Tribunals Superiors de Justícia. En qualsevol cas, hi ha aquesta qüestió prejudicial de Galícia que ja veurem quan es resol. D'acord? Però no només és Diego Porras, no? En aquesta alineació de futbolistes que tenim, no? Diego Porras, tenim Castrejana. No? Castrejana és un altre cas que té un impacte directe en l'àmbit de l'administració pública i el que és interessant és que, sobretot, Castrejana, el cas Castrejana forma part de la sentència d'un assunto acumulado que és Martínez Andrés i Castrejana López. No? Castrejana López és el cas d'un arquitecte, funcionari interí de l'Ajuntament de Vitòria, que després de 18 anys se li extingeix la relació de serveis. No? La qüestió prejudicial que planteja el Tribunal Superior de Justícia al País Basc ve a dir que el reconeixement d'indefinit no fixa implica el dret a ser readmès. Clar, jo, amb tota honestitat, un ja comença a dubtar de, un ja dubta de tot, no? Però clar, jo crec que això no ho estem dient. La jurisprudència social sí que és veritat que ha reconegut la readmissió si l'extinció formava part d'un acomiadament col·lectiu. Però el reconeixement d'un indefinit no fixa, fins on jo sé o jo crec, no implica un dret a la readmissió. És a dir, si s'extingeix la relació no vol dir que jo readmeto i un cop readmès et faig indefinit no fixa. Fins ara crec que no ha estat així. Els tribunals no ho estaven reconeixent així. Però el Tribunal Superior de Justícia al País Basc ho formula d'aquesta manera. I el Tribunal de Justícia de la Unió Europea pues, agafa i pum, i a tota la seva fonamentació pues, parla dels indefinits no fixes conforme al dret a mantenir la relació de treball. És veritat que parla de mantenir, però com que el cas es planteja en la mesura de ser readmès, pues, no es pot descartar que el Tribunal de Justícia també estigui incloent aquesta possibilitat. Què succeeix? Que quan el Tribunal Superior de Justícia del País Basc, la sala contenciosa administrativa de la sentència 12 de desembre del 16, diu, aplica precisament el cas Castrejana, diu, trabajador, funcionario, interino, usted tiene derecho a ser readmitido. És a dir, una relació funcionarial la revivimos, no? Se convierte, si em permeteu la broma, pues en reanimator, boom, reanimator, i el convertim en indefinit no fixa. D'acord? Ah, jo crec que això els tribunals socials no ho estan fent. De fet, el Tribunal Superior de Justícia diu, siguiendo la doctrina consolidada de l'orden social, dius, bueno, no creo, bueno, crec que no és així. D'acord? Què succeeix? Que ara resulta que els indefinits no fixes en el contenciós tenen una resposta més protecció que en el laboral, perquè en el laboral jo no tinc dret a ser readmès. I això pot provocar un efecte goma, com en el ciclisme. Escolta, com primero clar, ara què passa? Que el contenciós protegeix més que el laboral. I els laborals diran, oye, yo también quiero eso. Podrien dir-ho. D'acord?
Què succeeix? Que com que això s'emmarca no dins de l'àmbit del principi de no discriminació, sinó de l'àmbit de les clàusules abusives, de l'ús abusiu, perdó, de la contractació temporal, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea no està dient que hi hagi d'haver equiparació. Simplement diu, ha d'haver algun tipus d'acció contra l'abuso. ¿Qué tipo de acción usted tenga? A mí me da igual, pero tiene que hacer algo. Per tant, des del punt de vista del dret de la Unió Europea, doncs podrien coexistir. Jo seria partidari de que en l'àmbit contenciós es corregís això i s'equiparés amb la doctrina social, si és que apliquem la doctrina social. Ara hi haurà una doctrina social administrativa, contenciós administrativa diferent a la social. Si no ho corregim, doncs, bueno, més follon, està clar, molt més follon. D'acord? Bueno, així estan les coses, no? Una mica follon, certament. Ja veurem, les reaccions s'aniran produint. Però el que sí que és cert és que tenim un problema. Jo aquí us poso un exemple d'un cas que va sortir la setmana passada als mitjans. Treballador de la sanitat pública encadena 578 contratos en 17 anys. 578. Jo ho he calculat, són 34 contractes l'any, 3 contractes, una mica menys de 3 contractes al mes. Això és una barbaritat. O sigui, quan nosaltres anem... Clar, podem dir, ostres, el Tribunal de Justícia, que mal, el Tribunal, el TJUE, que mal lo está haciendo. Bueno, és que és fàcil que s'equivoqui. És molt fàcil que no sàpiga conèixer els matisos de tota la matriu absolutament boja que hem creat. Com els hi podem explicar això? Vull dir, és molt fàcil que no siguin precisos en les seves valoracions. Però el que està clar és que tenim un problema. Tenim un problema. Vull dir, hem fet una bola de neu tan brutal. Si a més diem que un de cada 4 empleats públics té un vincle temporal, bueno, doncs un de cada quatre són potencials indefinits no fixes. No dic que tots siguin, ho siguin, però si... tal com ha anat la contractació pública, especialment en l'ús de la contractació temporal, jo no ho descarto. Llavors, tenim un problema. Tenim un problema greu. D'acord? Bueno, què més? Bueno, en aquest rosco, no?, de l'extinció, crec que m'he passat del temps. No? Això era... No? A quina hora? Mira, vaig a mirar l'hora que havia d'acabar. 9:30... Bueno, només una altra qüestió important. Tindreu l'accés al preci amb totes les dos coses rellevants. Una és antiguitat i concatenació de contractes temporals. Que ho teniu aquí baix, no? Deixeu-me que... Una sentència de la setmana passada del Tribunal Suprem, bueno, de la setmana passada, que es va publicar al Cendoc la setmana passada o fa 2 setmanes. Com sabeu, quan s'extingeix un contracte temporal, doncs es pot mirar tota la cadena de contractes anteriors per saber quina és l'antiguitat que jo haig de computar. No? Doncs fins ara, després de diversos criteris, s'entenia que determinades interrupcions entre la fi d'un contracte i l'inici del següent, què feia? Que la cadena es trencava. A efectes del còmput de l'antiguitat, aquestes interrupcions es tancaven. Doncs bé, progressivament el Tribunal Suprem ha anat relativitzant el que inicialment eren 20 dies perquè era el període de l'acció de caducitat, doncs això ho ha anat relativitzant. Doncs bé, la darrera sentència està dient que una interrupció de gairebé 4 mesos no trenca aquesta cadena. Vale? A més, es tracta d'un cas que no és relativament... Bueno, comparat amb aquell senyor que va estar 17 anys, no? Però en aquest cas estem parlant d'un contracte que ha estat 6 anys. Pues en 6 anys, una interrupció de 4 mesos no trenca la cadena, la qual cosa l'extinció, la indemnització, s'ha de computar tota la cadena contractual. Sentència 8 de novembre del 2016. D'acord? Això ha anat... Primer van ser 45, després han estat 69 i l'últim pas ha estat 111. Però és que, a més, en aquest cas hi havia una altra interrupció de 39 dies. O sigui, en 6 anys hi ha hagut 111 dies i 39.
I per què fa aquesta interpretació? Per què diu el Tribunal Suprem? Bueno, es que esto era un contrato que hizo la administración que era fraudulento. Y el hecho de que haya... anava a dir fraudulència. No, que hay fraude en la contratación, el que fa és que tengamos que ser más flexibles en la valoración de este intervalo. ¿D'acord? Bé, ahí lo dejo. Què pot succeir? Bueno, pues ara la veda està abierta. Per què? Perquè si 111 dies... Clar, aquí hi ha moltes situacions possibles que es poden afegir. Després hi ha una altra qüestió que no em dona temps, però com calculo les indemnitzacions per acomiadament improcedent d'aquells contractes que eren anteriors a la reforma del 12, la famosa disposició transitòria cinquena de la llei? Doncs bé, el Tribunal Suprem ens va sorprendre a tots amb una sentència dient que en aquests casos, és a dir, estava dient que en els casos en els que els treballadors tinguin una antiguitat superior a 16 anys abans de la reforma, el càlcul de la indemnització, com sabeu, es calcula un primer tram i un segon tram. La interpretació fins a aquella data era que si el primer tram superava els 720 dies, ja no es calculava res més. D'acord? Doncs bé, el Tribunal Suprem diu no, va dir en aquesta sentència. No, si usted supera, lo que estamos haciendo es que automáticamente en el momento que supera 720 antes de la reforma, pum, el límite máximo pasa a 42 meses. ¿Vale? I no és que ho argumenti, sinó que és una cosa que es dedueix del propi càlcul de la sentència, no fa cap argumentació. Al febrer d'aquest any, el Tribunal Suprem, sense rebatre aquella sentència, ni sense dir per què això ha de ser així, diu no, en verdad, aquello que dijimos, no diu aquello que dijimos, sinó que diu, esto se tiene que interpretar así. Però la contradicció jo crec que encara existeix, perquè no ha rebatut amb arguments allò que es defensava en aquella disposició. No? I finalment, i ja acabo, tema de successió d'empreses, d'acord? Reversió de serveis públics. Primer, cal distingir dues coses, activitats materialitzades d'activitats que no són materialitzades o desmaterialitzades. Activitats materialitzades són totes aquelles en les que per funcionar necessites, si em permeteu l'expressió, xitxa. Necessites coses per fer-les. Activitats desmaterialitzades, neteja, jardineria, etc. És a dir, en aquestes activitats desmaterialitzades només es produeix subrogació si qui assumeix la contracta assumeix una part essencial de la plantilla, de l'anterior. Com es pot exigir això? Perquè ho digui el plec de condicions o perquè ho digui el conveni col·lectiu. Ja sabeu que els tribunals estan dient que el conveni col·lectiu no s'aplicarà en el cas de que, si el conveni col·lectiu de neteja diu això, doncs en el cas de que intervingui o el servei sigui assumit per l'administració, com que queda fora de l'àmbit d'aplicació del conveni, no se li aplicaria. D'acord? Ara bé, en aquelles activitats materialitzades, ojo, en aquells casos, per exemple, hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Castella i Lleó de la recuperació del servei de les piscines municipals. Una concessió del servei de piscines municipals. Diu, bueno, és veritat que vostè no transfirió la propietat de les piscines, però en el moment que vostè recupera el servicio, recupera també l'ús de les piscines i, per tant, vostè ha assumit la xitxa que hace que automàticament això sigui una subrogació. D'acord? De fet, això va en la línia d'una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de novembre del 15, que és el cas Renfe, que és exactament igual. ¿Vale? Una empresa s'encarrega de la neteja dels trens, bàsicament. El fet que Renfe recuperi el servei de neteja, com que també ha recuperat els trens, d'alguna manera ha recuperat entre cometes, hi ha hagut una transmissió de la xitxa, d'alguna manera, dels elements objectius de l'article 44, per tant, aquí hi ha una subrogació d'empresa. Vostè s'ha de quedar amb els treballadors. No estem parlant, per tant, d'activitats desmaterialitzades com la neteja, sinó que en aquells casos en les que hi hagi hagut una cessió de béns, o per exemple, recuperació del servei d'una cafeteria, de l'auditori. Si l'administració recupera el servei, s'està quedant els elements de la cafeteria. Això ja descriuria els elements objectius perquè l'article 44 fos aplicable. M'hauria de quedar amb els treballadors que anteriorment prestaven els serveis. I si no ho faig, hauré de ser responsable per l'extinció d'aquells contractes de treball. D'acord? Bé, en tot cas, lamento haver superat